un any van rebre una cridada del 112 en el qual s'havia activat el protocol perquè havia aparegut una tortuga i semblava que havia acabat de depositar els seus ous a la platja de Capblanc. Això ha estat en coordinació amb diverses regidories de l'Ajuntament de Cullera i al voltant de tota aquesta efemèride s'ha construït un projecte educatiu molt potent amb tots els centres educatius de Cullera. Com no destacar la part dels escolars dels centres educatius de Cullera, que d'aquesta història han fet una gran campanya, han fet una gran feina de conscienciació, que al final és del que es tracta, de mostrar el nostre amor cap a aquestes tortugues i donar l'aportació per a que aquestes tortugues tinguin una vida millor. La veritat que és un seguiment diari i costós perquè, per una banda, l'estratègia que tenen les tortugues marines és pondre molts ous, hi ha molta mortalitat i alguna sobreviu. Això vol dir que, principalment, quan són molt menudetes, són molt sensibles a qualsevol cosa. Per exemple, ja si depredadors, a l'oceanogràfic no tenim depredadors, però sí que les malalties, bacteris, virus, fongs, això sí que poden afectar els animals. Així que fem un seguiment diari de l'estat de salut dels animals i també fem li preparem una dieta que va adaptant-se a tot el desenvolupament dels animals.